no para d'expandir-se i a tothom vol contagiar. Coronavirus! Quan es tracta de cuina, deixeu-me fer a mi. Siguin nens o siguin iaies, enduran amb ells a casa. Escolta, maca, a mi no m'agrada el sabor. Que rebrota, mira que rebrota. Torna, ja veus que sempre estic xinxant. Xinxant! Covid-19 o Covid SARS. Ei, si un joc és ben genial, si perds s'atura